Perdona si te llamo amor. Pues bueno, nens, benvinguts i benvingudes al 7è episodi de The Garage. Avui, especial Navidad, com podeu veure, està una mica ambientat. Aquí, Se la digo, això ja, unes banyetes, aquí un Mickey Mouse. Ojo, niño, posar-nos aquestes banyetes enmig del podcast, tu i jo. Ja ho veig. Sí, no? Sí, una cinta. Per començar una mica de renos, no? No, ara comença. Està molt rodat, tio. Sí, està molt rodat. Quan ens acabem la birra, li fotem. Unes cintetes, un gorrito del Papa Noel. Sí. Això... Són més de gorrito, Gorriti, Sí, Però el gorro despentina molt, Sí, i si enfino... Com te'l treus. I si enfino això... Ja em ve més... Ja em ve més que avui. Jo tinc jugadors, no vull més. Jo no em puc ficar gorros ni gorres, perquè se m'aplasta el cabell i quan me'ls trec semblo retrasat mental. Llavors no m'ho puc ficar. I amb el tasto de la moto no et passa, tio. Sí, també. Però després ho faig així ràpid i ja està. La típica, Te'ls treus i no Don Romero, Me'l trec i començo a tirar-me el cabell cap amunt perquè el tinc tot aplastat, saps? Gigante us I de fa fet, això. ja al cas de la moto ja me'l fico com de tal manera de que això ja em quedi com aplastat, perquè si no també aquí em surten els cabells que m'enreden. Bueno, però ara... No, ara ho has fet. Líquid que t'has fet. No, amb aquest piquito... No, ara ho has fet bé, perquè fa un rato el tenies... Ah, sí? Ara me l'he deixat bé. Sí. Això es diu abans, també. Però bueno. No sap bé, Sense més dilació, comencem l'episodi de Nadal i, com sempre, doncs bueno, nens, comencem. Molt bé. Oh. En el portal de Belén han entrado los ratones. Només a dir, en un minut hem parlat de Degradadis, de decoració de Nadal. Estem sòlids, avui anem... Com dius tu? A Pitete, no? Picadito. I és del Ferri, no és Amador, meu. Amador i Fermín. Copyright Ferri, no és meu, Picaditos. A piquete. No, Jo no he inventat la llum espanyola, tampoc. No, però m'agrada donar-te valor quan... Clar, que rius de la puta cara que m'acaba de fer. No. Sempre li tires alguna d'aquestes cada podcast. No, Perridas. Per tenir-me content, per tenir-me content. Sí, a mi m'agrada, però no només al Ferri, també us tiro a vosaltres cosetes maques i Bueno, així. el niño no. El niño no. Perquè el niño em cau malament. No, és broma. El 2019 sí que em quedes una mica malament. No, el 2019 ja no. També a és la Índia. la història de cada No, mira, podcast, gilipolles. que cada podcast es diu que en algun punt de la vostra vida no us portàveu bé. No, i després, quan vam començar a ser amics, també hi ha hagut moments. Sí. Que també s'han comentat a cada Sí, puto sí. podcast. A partir d'aquí, per celebrar una mica Nadal, que aquest episodi el penjarem just després del dia de Navidad, perquè tingueu... 26, no? Sí, perquè els nostres oients tinguin un Sant Esteve... Canalons i de garage. Canalons i de garage. O a tota la vegada, que això ja com cadascú vulgui. Hòstia, ojo, això és un tema a parlar molt, molt heavy, tio. Què mengeu el dia 24, el dia 25? Sí, això ho tradicions? parlarem després. No t'avancis. Són de tradicions? No t'atabalis, com diria Pau Sala, no t'atabalis. No m'atabalis. Sí, perquè, bueno... anem a per la primera secció. Presentada... De tier list, no? Sí? Vale. O sigui, no la Idea presenta... meva Ratchet, d'última hora. No la presenta 26-year-old Fernando. El dia que vaig dir. La va tirar. Pues aplico jo? Sí. Pues aplico una mica. Aplica. Aplico. Vale, pues a veure, què fotrem avui, xavales? Farem una miqueta de tier list. Com t'agraden, els tier list? Flow. Estem a les barbes, Cheesecake? Estava cantat que se'ls diria, Ai, un cheesecake! Vale, pues... farem un tier list, però com? Cadascú, rotllo rànquing, dirà alguna de Nadal. Pot ser menjar, pot ser una acció, pot ser una emoció, no sé, una emoció m'he flipat, però ja ho sabem, no? Cosetes. I haurem de classificar S+, S, ABC. Rotet? Sí. Rotet de birra? Un rescoldillo. Què? Es diu rescoldillo, quan fas un... Cada dia prenc alguna Això ho diràs tu. Busco algo, Bueno, va, li fotem. S+, S, ABC, vale? Vinga, va. Començo jo, mateix, si voleu? Sí. Tiraré un... Sí, però una cosa, farem així avui. Ah, sí? Vinga. No, perquè jo us he donat idees que em faran molta ràbia que les digueu. Ah, no, que jo les digui. no. Si tu no comences. No, Ricky, després jo. Vale. Ah, jo l'últim. Sí. Vaig a dir una cosa, Sí. així per començar trencant,
que no sé si us agrada, és una cosa que o agrada molt o agrada molt poc, per tant ens costava posar-nos d'acord. Però hem d'anar picaditos, recordem. Picaditos. Torró de... crema de... com es diu? No m'agradarà, bro. No, del de huevo. Yema de huevo. Yema de huevo. Molt bé, Déu. Torró de yema de No huevo. m'agraden els torrons. S+. Boig. Què dius? Què dius? Boig. És god, cabron. Ai, però no t'està Capitán Garfio. És que sabia que em diríeu que no, però és Torró, god. torró de yema de Mira, hi ha huevo. coses del putíssim Nadal, tio. N'hi has d'agafar. Digues sutxar... No sé. És que el tenia associat, però volia tirar una mica més de personalitat. És el torró que m'agrada a mi. Bro, Al Mercadona estic segur que hi ha molta gent que li encanta. Peldaños? Heu vist el Peldaños que reacciona... Sí, a torrones de Mercadona. Això estan molt bons, tio. Estan molt bons. Has provat el cheesecake? Estan molt A la bons. cheesecake o no? Estan molt bons. I tu d'allà? Cheesecake? Però, Hi ha un torró de cheesecake? Hi ha un torró de cheesecake? Bueno, pues- Estem molt autistes. El poseu... Estem molt dispersos. El poseu al C, llavors. El tier C. Bueno, sí. A veure, a mi... CCC, tu dius S+. S+. Posem el B. Vale. Bé, però per Conformo. tu, Bé per tu. Vale, jo tinc un... A mi no em surten els números, vull dir, si hem dit... Bueno, vinga, sí, va. Xaval, jo què sé. Sí, no, deixem No el tiraré C. tot pel terra, saps que ja té prou amb això. Va. Està molt gilipolles avui, tio. Vinga, jo tinc un que feliç, és... Què ha dit? Estic feliç avui. Sí, T'anava estic animat. Estic de No, vacances. m'agrada. És Nadal, és Estic de Nadal. vacances de Nadal. És Nadal. El Nadal! El Nadal no està bé. Highlight, ja Ei, tinc highlight, tio. això em va perfecte pel que diré ara. Cal dir-ho. El tier list, jo proposo capítols de sèries especial Navidad. En general. Per això l'he ficat. Perquè el de Plats Bruts és el millor capítol S+. Sí, sí. de la sèrie. Turó amb És el millor capítol. Sí. Però no em compreu que és l'únic capítol especial Navidad d'alguna sèrie que està bé. No. No. Tio, Dos hombres y medio. Es el portal de Belén. Buah, és veritat. Home, Quin los és aquell? leones tancats veritat, al no. camión frigorífico Hòstia, d'Antonio Recio. És veritat. És dels A mi no és un millors capítol que van passar moltes coses Joder. que després hem parlat. La quan casca mata al pare, Sí, sí, no, mata el se'n pare. van, control d'alcoholèmia, i va vestit amb Sopleguí. la Coronel, bata. el coronel. I dos hombres y medio no, no? No us agrada? És que Tu, jo anava a confio en això. Coi. Jo, sí, m'agrada, però no és hi algo ha top. cap No especial. recordes un Les especial Navidad. Les sèries dels Estats Units i tal, en aquestes coses ho fan malament, rotllo. Típic capítol del Simpson d'Especial Navidad que fa pal, que no te'n mires. Sí, Sí, això és veritat. Ara que has Fiquen parlat... el Adiante Santa Claus com un no. gorrito. Però el de Halloween sí. Ja, Del ara que Simpson. has parlat de lo de la Teresa de Cina, no sé si recordeu a l'especial Navidad de Teenage en Viva, que és quan, segur que recordeu l'escena, Ni idea. que el Mariano ven uvas. Uau, jo no el recordo, El aquest raïm. capítol. Que cada Mira que me l'he minut vist, va eh? pujant el preu. Ah! I al principi és molt tard i diuen no, però van per les tendes no hi ha i quan tornen ha pujat moltíssim el preu. Això de Aquí que comencen s'ha negociant Això moltíssim. de que s'ha destinat també ho fan Antonio amb Recio. Antonio Recio venent marisc. Sí, que no Que ens... arriba, comença a la junta, A la junta. del dia anterior, diu 70 euros. Sí. I a la nit, a la Nochebuena, quan 74. vaig allà, diu 2.000 euros. La inflació, ¿no? Sí, van allá 200 euros. Digo, va Antonio, que no tenemos nada. 300 euros. I va pujar així, saps? Uau. Vale, pues Història aquest vas tu, capítol. Coi. Dale. No, no l'hem picat. Ah, perdó. És que se m'ha allargat, perdó. Especial Navidad, o sigui... De sèries. De De sèries, sèries, però així, en general. no ninguna en especial. No. Pues que clar, de sèries, has de fer una mitja... Ese, entre- jo, Clar. ese. Bueno, clar. Jo crec que Et fa molta gràcia, això. No, gràcies, el no. còmputo global és A. Estic molt d'acord. Perquè hi ha molts S+, i molts Cs. Què, li estic xupant la polla? No. Però Hi ha A i després hi ha ASS+. Insist, per què riuen? Perquè diu que sempre em dones la raó. No sempre. Joder, si ens hem picat més d'un cop. Hi ha ASS+, o AS+. ASS+. ASS+. Per I mi és tu, més S tu, que- tu cuidao, tu. Sí, tu. Com m'anava, li molt heavy, tio. Macho, tio, si ho hem dit abans de començar a gravar. Torna a dir-ho, perquè ho anava a dir diferent, La S+. C, B, A... Sí, vale, això sí. He dit S+, Havia dit A, S... S+, i le diu, No, he dit S+, Vale. S, ABC. Ja està. Jo crec que A, eh? Sí, deixem-ho anar. És que són molt més. Jo crec que A o S, no va molt... Deixem-ho anar, A. sí. És que hi ha alguns que són molt merdes. Ja, això és Típics veritat. del Simpson... Sí, vale. Sí, t'ho compro A. Simpson és una sèrie que els especials Halloween han fet moltíssims i no acaben, tio. És que no, els especials aquests normalment no, No. estan Vale, et compro I el... només hem dit dos que estan molt bé, que són Sí. Exaecina i Plats Bruts. Havíem dit que aniríem... No et ve ningú al cap. Pitaditos, Havíem Sí, dit que és aniríem... veritat. Piquete, L'has anem a fet acabar. ja o no? L'has fet no, Vale, va. Pues el meu és
retornant una mica a la infància, però els moments de Nadal al col·le, a primària. Cagar el tió, Una setmana aturat al gimnàs, Una setmana aturat al saps? molt heavy, tio. No sé, aquestes... Ai, fer els clar. panellets. Ah, no, panellets. això és abans, això és a Tu i Halloween. jo anàvem a un Ese. col·le religiós. Correcte. És una setmana on tens 3 misses. Sí. Llavors Hòstia, no terrible. fas classe. Jo també, saps? jo A també pureza, anava, no? jo també anava. Perquè tens missa no sé jo què, no. missa no sé quant. I jo vaig empalmar Santa La Isabel i meva Puresa. privacitat, tio. Què? La meva privacitat. No deixa el cor al que anava, tio. Perdó. Hi ha com 3 dies en els que no tens classe. Llavors dius, cunde, saps? Els dies abans de Nadal al col·le, per mi són S. Sí. Segur. Jo diria S+. No fas classe. S+ ha de ser exclusiu. Tal... Buah. Típic dia que fas decoracions de Nadal. Sí, Saps? Per ficar-ho a la classe. potser quan ets més retalles, petit, algú saps? pinta... Sí, jo em refereixo a època primària, tal. Perquè a l'ESO encara a vegades et fiquen exàmens i coses. Sí. S. S. Dale, niño. I a la uni és una putada. No, a la uni no passa... Bueno, a la uni jo... Bueno, Avui he tingut examen. és no Nadal, sé. és Nadal. Estudiar. O no vas, o vas. Jo ara em diré que no i ho ficaré molt a baix i m'és igual. Però hi ha una cosa que del Nadal, o sigui, identifico molt amb el Nadal, que són els anuncis de la tele, tio. O sigui, hi ha molts anuncis que cada any es Ja, fan. l'anunci de Campofrío, no? Volien aquí, molt bé Sí, per sí. ablastar-me una mica de la meva. El del Corte Inglés... No, el del tal. Campofrío, sobretot. Ah, sí? Sí. I a més, superemotius, el d'aquest any. El de loteries. Sí, aquest tipus que sempre... El de cacaulat. El de cacaulat, és Mira, veritat. jo et poso un B per no fer-te lleig. Eh? Jo et poso B. Sí, jo també. Sí, jo també fico una B. Pues com jo, tu, No llavors. poso més a dalt. Correcte. Bueno, tu m'has posat C. No, però un B perquè està bé. Està bé. Sí, sí, Però, más. no, però quan arriba el Nadal no penses, buah, aquí venen els anuncis. Sí. Saps? Si ho hagués dit al Ferri, era una claríssima de manual. I a més, al Nadal hi ha molt anunci que a mi això em molesta bastant de colònies. No és l'anunci de... O de Parfum, hi ha 4 de 5 anuncis són O de Parfum. Això em fica nerviós. Següent Vale. vas tu, no? Ai, vaig jo. Vinga, va. Va. Pots quedar-te? Vale, va, vaig a dir un clàssic. Dinar de Nadal. Dinar de Nadal, al menjar la sopeta, calenteta, amb O sigui, dinar pilota. com a, No és com a pilota, àpat no és... o dinar com a trobada familiar. Trobada familiar, el dinar en si, Els tot galets, el dia. Sí, tot, no? Galets. No és pilota, és mandonguilla gegant. I una miqueta de carn de segon i tal. S+. Potser S, més que S+. Joder, m'estic veient Nadal amb les S+, i no m'estic comprant ni mitja. Bueno, és que la de torró d'ou... És que jo vaig a una S o A. Menys d'A no, però més Un poc d'S. de- No, estàs dient que no t'agrada la teva família? Sí, ho fas molt bé. Ja Però S plus és molt... S. S. Va, deixem una S, va. Si a més es dina molt bé, tio. Us ho compro. Jo... Va. Però preferiu els galets o sou... Galets! O sou... Són galets, deu ser anglès, deu ser anglès. O us empatxeu molt al pica-pica previ. Jo sí que No, no s'ha comès aquest error. Impecables. Jo soc molt dolent gestionant això, bro. Sí, Jo a mi Perquè al final... t'infles al principi i Al al final final. la prèvia i no arribo al partit, bro. És que... Molt de fotillos. És que t'encanta el fuet. La volia tirar. Gambes? No es filen gambes? Sí, però jo no les toco mai. Bueno, Jo soc més de patés. El meu gran problema... No, Patés amb els cracs. fuà, Sí, ojo. fuà. Sí, vale, fuà, sí, patés, canvia. tal. Sí. Fuà, molt millor que paté. Sí. Bueno, sí, clar, però molt més car, tio. Si la teva família són burgesos... El meu gran Fuà, problema... és brutal. El meu gran problema, tio, són les gambes a la prèvia. Un gambes no arribo. És que les gambes... Però les gambes sí que són de burgès. És que el foie... Bueno, no. Què dius, tu? Però les gambes són caretes, Sí, sí. No sé, No, pots comprar gamba barata. Foie barat no hi ha. Saps què vull dir? Sí, el foie és Dóna la car raó. per si. No, no t'ha de donar, si no el niño em diu de tot. Vinga, va, vaig jo. Farem vols drafting, la nit, però no és invertido. No. No, no, pues seguim. Seguim. Alfred. Vale. Ojo, Sembla una fumada, però... És una El fred no és fumada. el Nadal, Alfred. bro. El fred no és el Nadal. Ja portem un mes de fred. No, però el moment aquest de surts a passejar però fa fred, vas amb l'anorac, allà amb el gorrito, saps? Et deus sudar Ricky... Passejar amb el fred, a mi m'agrada, tio. Bé. No sé. Jo no te'l compro tant, la veritat. Un B, sí. Fico la B. Ve de manual. Sí. Tu què anaves a dir? No, jo també una B. Una S, no, Riqui. Estàs intentant convèncer, no? No, però no sé, per ficar coses que no siguin S+. Com el Ricky. Però el fred és nadalenc. Me jodes. Sí, sí, sí. Està bé, sí, està bé, està bé. Però és que acabes de dir ara, el fred no és de Nadal, Perquè el no niño és avui- que estem a Austràlia. Avui va rajar el niño i ja està, li suda la polla tot. Sí, està rajado avui.
Ara vinga. després, quan no li agrada una toma de la càmera, l'hem de canviar. Diu! L'havia vist, està claríssim. Dale, coi. Jo fico el tier list al moment de donar regals entre la família. El moment en si, de... Molt. Té el teu regal, Està bé. l'has d'obrir davant de tothom. Sí, està bé, ese però... Plus. A mi m'encanta. Obrir regals? Oh. A mi hi ha moments que, clar, depèn de com, saps? A veure el regal, tal... Fa una mica... A mi a vegades em fa com cosa... Tothom mirant a què obris el regal, saps? Jo he passat... Si jo no dic el regal en si, el Jo regal diria en si ese. perfecte. Ho estava mirant amb la nostàlgia de quan eres petit. Clar. No, Home. quan eres petit és S+, segur, Segur. segur. Però com a Però veure... ara ja com a adult, sí que és veritat que potser fins i tot una A, eh? Sí, O el una moment B, d'obrir o una B, regal. perquè... O una B i no em despertis. Jo A, Inclús una C. jo A. Quin és l'últim regal de Nadal que us ha agradat? Ah, bueno, el Bizum. Clar, és que no, però regal d'obrir. Ah, no. Fa molt sí. temps, fa molt temps. Això ja s'ha perdut una mica, tio. Bueno, no ho sé. És el típic que et regalen, doncs no sé... Algo de roba. Un llibre. tal, sí. No, un llibre molt raig. Cómprate algo bonito. Un llibre de recetes. M'han dit que t'agrada cuinar. Que guai. Està ja la cuina, no l'he fet servir encara. No. Miro online si ho he fet. Ja, jo Miro no sé, online, jo, algo així material, no sé, l'últim No, que però ho és era bona així... pregunta. Fa molt temps que no... Jo li vaig fer una aliada històrica a la meva cosina, li vaig fer la típica de una caixa de patinet elèctric. No! No! Són nòvios, no? Potser no, bro. Primer de tot. Estic parlant de aquesta cosina, bro. És l'única cosina teva que conec. És igual, aquí fica un pip. Sí, sí, segur. A més, el xaval mira el podcast perquè li dona like al... Però no. Això és un highlight, no, bro. No, No, Tens fico un pit. cortocircuitos molt heavy, bro. No. Sí, No el me Feli puedo se li dir va. això, tio. Estem d'acord que a vegades se li va. Però està fumant, tio. No, és per tirar-li merda a Que sobre. et pensaran que he dit una barbaritat, no dius, puto gilipolles. Tio. Com està el pipa? Vinga, No ha passat res, s'ha tirat d'intimitat d'alguna persona que Bueno, això, t'hi vaig regalar una Ah, o sigui, caixa de confirmem patinet. que posaràs pip. Sí, 100%. Estic regalant, o sigui, vaig Sí, regalar... no toca. 2 vegades m'ha interromput. Qui, jo? Sí, tio. Veritat. Va, tira-li. Jo, encaminat per on va ell, jo vaig tapar el dia següent, quan ja et van regalar, o sigui, provar el regal. Ah, el dia por regals. El dia por regal, El dia por que- regals, Te rebentes el regal. per mi és S+. Això tot per un joc de la Play, tio. Sabeu què em va passar quan era petit? Explica. Vaig el dia 6 s'obren els regals. Dia 7 És que el dia 7 és de jugar amb els regals. es jugaven els regals i dia 8 Vas al col·le. teníem col·le. Clar, sempre. Bueno, casualment em vaig ficar malalt el dia 8, estant al col·le, me'n vaig anar a casa a jugar amb els regals. Dels Ben fet. millors dies de la meva vida. Home, i tant. Puc tirar una cosa a l'aire així ràpida? Sí. Sou d'obrir regals 25 i 6 o només 6? És que jo no faig regals per... Jo faig Papa 25 Noel. i 6. No, jo faig Reis. Jo de petit em van... Però és una mala gestió per part Jo meva. feia Reis... Perquè si fas 25 aprofites més els regals. No, perquè el 25 a mi em donen xutxes. Ah, fa, bueno. I les xutxes que ho deixes 3 setmanes, no? Si et donen els regals al 25, No, però perquè... tens més dies per aprofitar-los. Bueno, no sé, doncs tu Però potser Papa ets Noel- ric de petit i els teus pares... Papa Noel és un producte de- Els meus pares De es sort pagaven d'inglès, al gener. No, de Coca-Cola. Teus pares de... És que Papa Noel és un producte de Coca-Cola, que no existia el Papa Noel. Teme, tio. Em sembla nens petits. Això em sona. No en sóc ningú, m'ha dit. No, és veritat. No en sou ningú, directament. El Reis sí que és Ja, tradició. em sona. Jo faig Papa Noel, però abans feia Reis, però el meu pare sempre marxava a campionats d'Espanya per Reis, llavors vam començar a fer Papa Noel. I ja s'ha quedat com a Papa Sembla Noel. Roger Vilanova ja, eh? Sí, tirant de... Parlant de les meves d'Espanya. perquè Bueno, no a veure, vaig llavors, el dels regals. Sí. Què ho fiquem Per bé? mi, S+. Sí. És que jugar amb els regals és el millor del Nadal. O sigui, que et donin Ah, els tu has dit regals... jugar amb els regals. Si m'escoltessis, bro. I jo no hem ficat obrir els regals. A o B. Bé, jo ficaria Por bé. ahí. Bé. Jo ficaria Jugar amb o S o regals, S+. S+. Per mi S+, és el millor del Nadal. S+. Que et donin És un regals. molt bon i S+. jugar més. Tu què n'havies dit? És que ens estem... Jo al moment d'obrir els Ah, regals. vale. Pues tiro jo una i fem última ronda ja. Sí. Vinga, va. Pues vaig a tirar... Una altra cosa a menjar. Polvorons. Millor que el turró. Sí, No! sí, millor que el turro No! d'ou i més que el de llema d'ou. L'apretes així. No. i te'l Jo per fiques un a la cop boca. en la meva vida estaré d'acord amb el Riri, tio. Jo soc Ah, més que sí que estàs d'acord. Sí, sí. Va, tio, Em el costa turró li molt, fot eh? un A mi no viatge m'agraden als els turrons, polvorons. tio, a mi m'agrada. Els polvorons B o C. Bé, una B. I turró S o S+. A mi m'empatxen molt, tio.
Els torrons són ràgids. Se'n fan aquí. Ja, bueno, clar. Trobar un torró que estigui molt... un polvoró que estigui molt bo és complicat. Jo sóc més de En neules, canvi, un també. torró top... Això és com Teules. els rofles de... Teules? jamón Jordi, cabrón. De teules. Ah, perdó. De neules. A teules també, clar, mira. Teules està bé. Llavors, què posem? B. On posem els polvorons? Jo ficaria la B. Sí, jo també. No, gràcies. Dale. Last round. Jo diré una cosa que gaudia molt de petit, que és el pessebre. Muntar el pessebre. Hòstia. Perquè a més, aquí al passadís aquest teníem una estanteria molt llarga i la part de dalt de l'estanteria l'omplíem tota de molsa, I ja hi de molsa, cabia. de larvetes Sí, d'aquestes, i muntàvem un pessebre, bro, però de la part. Uah, jo T'estic recordo dient que molt millor carinyo. de llarg la meitat d'aquest sofà. Però com cabia el passeig? Sí, m'ho he preguntat jo també. Perquè o sigui, era una estanteria que era així Sortia. d'ample. saps? I el passadís era la meitat. Com a passadís, tio. La meitat. Sí, Tu torna't a riure d'aquesta cara. Torna't a riure. Que vas de ric. Jo, Però jo també l'he tirat, ara. Per compensar. Bueno, mira, el pessebre. jo el moment de muntar el pessebre el recordo Jo- amb carinyo, però tampoc tant. Jo diria una B inclús. Una B o una A. B, A. M'encantava, tio. B+. Des que t'he dit allò no pares de dir-li més, Ves. I jugava amb el pessebre, saps? Amb els ninots. A mi m'agradaven els caganers, però saps, em feien gràcia. Hi ha molta culturilla ara a Caganers, no, tio? Eh? Hi ha moltes culturies, o sigui, molts caganers, molts tipus del pal que fan Sí, com a caretos la Fira de verdes Santa famoses. Llúcia hi ha un estante que és només de caganers. Sí, El a les fires, Ronaldinho, aquestes Ah, hi ha pensava que ho un estàs punyal. dient, bro. Vale, Sempre, vale. no, no, Hi ha sempre, gent que sempre. ara cada any compra un caganer diferent per... Sí, a les fer-lo. fires sempre hi ha... Són com els Funko Pops, eh? Tal qual. La penya Jo del no ho business entenc. de qualsevol cosa. No, jo no ho he entès mai, els Funko Pops, aquests, tio. Hi ha gent, Estan penya, guapos, està xerrant. estan Sí, guapos. hi ha gent que es Sí, però per col·lecciona. tenir uns quants està guapo. Bueno, llavors ho fiquem a la A, B. Forte. Següent. Eh, Bascoi? jo anava a ficar, almenys a la meva família es feia, El billar a tres bandes. però el... a tres bandes. Era top, eh? El billar, Però, no? no, el moment de ficar el menjar pels reis i els camells, no sé si ho fèieu això, Sí. i que el dia següent veure que, uau, s'ho han menjat tot, tens el regal, saps? L'emoció aquesta de ficar el menjar, ja no està, saps? Sí, ho fumava Aquest molt moment heavy, era sí, top. A mi això m'encantava amb el cagar, tio. Li ficava mandarines, saps? I Sí, també sí, al matí següent t'espertes i hòstia, el puto tronc, I amb les galetes mandarines, Maria. saps? I I el què teu pare, polles, el teu pare... I em cagarà un escalèstric, saps? O sigui, què polles és això? Què està passant, no? Molt heavy. Estic cagant-li i no ho sé, saps? Samat, samat. Esto no tiene sentido, no? Per mi aquest moment de, com d'emoció de quan és petit, saps? De veure que, uau, han vingut, saps? O sigui, han estat a casa i jo no m'he donat compte. I tu saps? creus? Sí, sí. Ets innocent. S+, el millor del Nadal, la innocència. Sí, la il·lusió del Nadal Sí, és... Bon resum. plus. Bon Sí, resum. no? Sí, sí, sí. És Endavant. la obra de José Mota, Seria increïble. No, en sèrio. Però això és cap d'any. No ho he entès. Hi ha un programa al cap d'any. És l'obra de José Mota. Està molt bé. Vale. Clar, és sempre el mateix. Tira, tira. Jo tinc família fora de Barna. Almeria. No, bro. Alpocella. Galícia. I una cosa top de l'hivern és identificar el Nadal com l'època a la qual venen cap aquí, saps? El moment de rebre'ns i tal. És un moment molt guai per mi. No sé si teniu família fora. i tal. Moment de rebre família, De que reencuentro fa temps que no amb veu. gent. Adaptem-ho a que els altres no tenim Clar, família clar. fora, però al moment de... Del reencuentro de Reencontre família. amb gent que no veus normalment. Està, Sí. està lluny. Són la teva Jo família. diria S, una bona S. Una S, tot Sí, dona, clar. jo, La puc firmar, clar. I l'hora de José Mota, que... No. Una, Ah, no, ja estem. Ja estem. Una, Hem ficat poques Cs, no? Jo voto per el torró de Yema de Hugo ficar-lo C. 100%. Bueno, és que hem votat els 3T, menys Sí, ell, que ha sí, ficat ho baixem a S+. C. Ho baixem a Em C. sembla correcte. Està feliç. Faràs una miqueta d'edit i tal? O... Sí, no ho he pensat. Això. Si tinc T'haurem de temps. passar les imatges i tal. Sí, ja ho farem. Trobem a l'editor. Pues, a partir d'aquí Wins. anem a passar a la secció de 26-year-old Fernanda. Dios. Que per fi té 26 anys i ja no pot dir que té 25. I Vale. Home, explica-la una guapa la miqueta. Està què? Està guapa la suadera. Sí. D'on és? Del Zara, com tota la meva roba. No sé si t'he comprat Pull&Bear. S'ha anat tot Pull&Bear. Sí, però ara ja el que em fico tot és del Zara. Sí, però pel teu complet vam comprar una coseta del Pull&Bear i una del Zara. Correcte, és veritat. Bona gestió. Per què? Perquè som bons amics. La samarreta la porto. Molt bé. M'agrada, Està guapa, està guapa. A veure. La vaig triar jo. La meva secció. Us ficaré dos villancicos
A cadascú. a cadascú. I posaràs l'àudio? Jo soc terrible amb això. Sí, ficaré la cançó així, Show. al micro, la pararé en un moment, o sigui, la ficaré des del principi, I quan jo decideixi, la pararé i heu de seguir. Però el totes són ciclo. conegudes. Totes són conegudes i Bueno, una comencem cantinera. amb Koitzer Fua, soc i malíssim. com que has viscut als Estats Units, te la ficaré en anglès. Jesús. I... Vale, o sigui, 2 cada un. Fer. 2 cada un. Show. Quina tensió, tio. Picaditos. Estàs preparat? Hòstia, això fa Estic vergonya. preparat. A piquete? Anem a piquete? Anem a piquete. Anem a piquete. Home, no, tio. Home, aquesta la podem cantar. Ui, Tonito, no, mira si estàs suet. Que jo la pararé com pugui, I just want to hold my own. Què, tu te la sabies? No, però perquè no és no? anglès. More than you Se m'ha esperat un moment. ever know. M'ha esperat un moment, Racha. wish come true. Ricky? All I want for Christmas is you. Si està típica el mur així al matí. Bé, molt bé, concert. Vamos. Aquesta Un part, Càcer. aquesta part, el Juniors, Estava cagat. els encantarà. No, terrible. Vale, pues pum pel coll. Anem amb el Estava Niño. cagat. Concert. Set, Anem amb el set. Niño, a més és una cançó molt típica, com el Niño, típica d'espanyol, espanyola, saps? Sí, ja. D'aquestes coses clàssiques que li agraden Li agraden als molt niños, les espanyolades, massa. de fet. Sí, m'agrada. Que Ja, fàcil. però no és fàcil aprenar el tros com a fill, tio. O sigui, Vale, allarga-ho, No m'agrada No posis a gens. l'estribillo. Bueno, em deixes fanet ara, tio. No, ara no, no paris. Como beben los peces en el Estás río. parant un moment, Pero és mira fàcil. como beben al ver al dios. Nacido. Home, Ted, l'estic parant perquè canteu i feu el ridícul. Ah, vale. Per això em pares al moment. Està molt bé, perquè jo hagués parat, com tu, en el moment Clar. difícil, no l'hagués cantat, Beben l'hauríem i fet al ridícul. beben i Ja l'hem fet com a vuelven. grupistes. Segur que hi ha un joc de veure, no? clar. Hi ha una altra part de cadascú. Beben i beben. Això és la pitjor acció de la història, bro, no m'agrada gens. I a més, està Ai, molt no bé canta, perquè- clar. No, no. Que perro. Ricky. Ah. Na, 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 na. Ja, no és que m'encanta. Belén, campanas de Belén. Que los Ángeles. los ángeles Lloren. lloran Lloran por ver al Dios nacer. nacer. Jo és que aquesta... Sempre el camió del Recio i els quatre... Així de tot. Com era, com era? Molt bé, Ricky. Com era la teva noia abans? Más o menos, se m'ha... En el portal de Belén. Som una cançó de futbol. Incís, coi, això salta de copyright. No, no. No crec. I Ara vindrà jo ell, amb no? aquesta Tampoc cançó... monetitzem res, per tant, és suau, güey. Jo, a mi un xaval amb aquesta cançó cantava una cançó guarra, però la cantaré. Després, fora càmeres destacant. Maria Narell, sortirà ara. Ho juro, No sé, era Paco, ix. Belén, las tetas se te... No, per aquí. Però què és això? Tío de Nadal, no caguis arengades que són salades, És el caga típic que canta una torrons altra versió, saps? i pixa vi blanc. Toda la vida. Suposo. Ara, tio, serà patillat. Toda la que vida, flipes. tío. No és Caga així, la torrons, La versió gent és sap. així. caga torrons, De moment torrons de no ha Nadal, fallat ningú, algo eh? així. Ja, però Molt bé. ara estarà difícil, per fi. Les altres eren fàcils. Caga, tio. Sí, Era difícil. Sí, jo, Ah. bueno, a mi farà este estic fatet. Home, és que la primera frase l'has pagat bé, perquè jo no... A veure, em ficarà a mi ara, Et picarà la més ratxa, te t'ho imaginar un ridícul. Porque 5 minutos con ella. Sí,
Sí, passar una miradeta va fer... Ja està. Gaudim-la, gaudim-la. Clar, home. Clar. Yes. No sé. Temón. No sé... Farem no sé. segueix! Ho has fet volar, sí. Noche No, de sí, és- amor. Però que canti ell, que és la gràcia. No, no me la sé. Mor... Se no me la sé, tio. No suma, eh? No, No suma perquè només ha dit una paraula. Resto punt, no passa res, però no me la sé, tio. Li suava la polla, res de punt. Ai. Last Que bé one. que m'ho estic passant. És last one? Sí, que cabrón, clar. Sí. Vinga, va, dame. Vinga, va, Richard. Torna a Hawaii, eh? La noche estrella d'am, eh? Vas amb els cocos i... Això és un temazo. Guayayón. No me la sé. Si me ven, voy camino de Belén. Com si fos la FMS, eh? Tio, MC Renito. no heu vist, Buah, no heu no, vist és un fàcil cura, perquè ja repetim. un cura ballant aquesta cançó? Hi ha un TikTok que surt un cura ballant aquesta cançó i comença a ballar així i tal. No sé què és la polla. Jo crec... Així? Tu, T'ho juro, t'ho juro. Jo crec que això ha sigut superinjust. Com es diu aquesta cançó? El burrito sabanero. No, Burrito crec que ha sigut sabanero. superinjust perquè no estic d'acord amb que Enrique fa una secció no canti. Per tant, jo li he 3,71. Jo he cantat amb vosaltres, algunes. No, ara ha de fer una ell. No, de fet, un aplaudiment per fer-hi, perquè... Sí, és una bona això secció. és veritat. Està Però jo proposo... Molt bé, molt bé. Molt Jo bé. proposo que pringuis... I no aplaudeix el niño, no aplaudeix. No, no aplaudit, no aplaudit. No, vale, et vull ficar una. Vinga, va. Vull que pringuis, però això val per dos. Si l'encertes... Bueno, no, és molt fàcil. Bo, tu tira. Però vull que canti, tio. Que canti, no? Sí. Hòstia, tio. Que ara això passa un moment. És boníssima, tio. Tu te la saps segur. No sé quina és, comença. Això no me la sé, això no sé. Tu? Sí, no la paro? Save me from tears, I gave it to someone special. I he buscat Last Christmas Last i he vist que hi ha una Last Christmas Give you my heart. Indian Christmas Remastered. Estava cantant i el talles, té. Ara em da colla. Ja, però estava cantant ell i volies que fes el ridícul i No va. m'aplaudeix, m'interromp. No, no, trata en indi. En indi? Last Christmas. I gave you my heart. Last Christmas, sir! I d'això, tio. Prou, deixa'm estudiar. Can you dance, sir? Merry Christmas, Hey, evening, sir! Coming evening, sir. Bueno, va, tornem a aplaudir. Ara el niño aplaudeix. Molt bé. Ens podem segur, tio. De racistes. Clar que no, tio. A partir d'aquí, tancada aquesta segona secció, enllacem ja amb la... Una miqueta de tertúlia. De Tèrtul, no? Sí, Tertuli. Indian Tertuli, no? Alons! Alons! tires dadito o no? Dice. Que bo, tio. Roll de dice. Ens hem de soltar aquesta cançó després, Indian... Els tens tu, els temes, o no? Sí. Roll de dice, boy. És que m'hi m'agrada, però... anem a tirar de històries de Nadal. Històries que heu tingut, alguna anècdota... Ei, has saltat el birri. Has saltat el birri. Gallito. Però... El primer dia no ho fem. Sí, anem a fer-lo. Anem a va. fer-lo, no? Ja que salten de cara. Sí, no, jo no ho Has faig estat el mai a birrial, casa. uf, he de fer la mascli davant de 85.000 espectadors. Sí, ja ho vas fer, primer pot. Vinga, va, tets. Jesús. Què passa, tete? Jo no ho faré. Bueno, et vas amb la càmera més bruta, tio. No, és que està el protector trencat i... Què, d'aquí ja l'has fet?
Sí, sí. Bueno, doncs, Històries de Nadal. anècdotes, tal. No m'he pensat cap, Ted. No? Doncs jo tinc una. La tiraré i si no, passem al tema ràpid i ja està. No Tira. Jo era un Nadal a casa dels meus avis materns i, bueno, amb el meu cosí, un passadís així estret. De fet, molt semblant a aquest passadís, perquè a més la història va relacionada amb un radiador. Vale. I aquí hi ha un radiador. Ok. I estava amb el meu cosí jugant a furbo. I... No passeis estret. Sí, uns passes, amb una pilota d'aquestes de Això no pot plàstic. acabar bé, bro. Mala idea. Mai. I, bueno, vaig decidir que a un centro a l'àrea jo rematava de cap com un puto animal. I em vaig tirar amb 5 anys a planxa a rematar de cap i se'm va clavar el radiador aquí. Hòsties. Sí, sí. Va, hòstia. I, bueno, el meu Nadal es va basar en anar a l'hospital a que em cosissin el cap. Hòstia, terrible. Sí, sí. I I tu vas a tota... flet de bronze, segur. No, bueno, estava una mica preocupada, la veritat. Per fotre el xaval. I, bueno, tot ple de sang, tal, no sé què. I a l'any següent, jugant a futbol una altra vegada, em vaig caure al mateix passadís de terra i se'm va picar la dent al terra. Hi havia com farineta de la dent trencada i se'm va quedar la dent potxa. Quin mal, bro. Aquestes són anècdotes. És tot vicio, eh? Jo tinc una també. Era petit jo, no sé, potser tenia 7 o 8 anys, i estava a casa de la meva àvia, típic, o sigui, jo abans, no sé si vosaltres ho fèieu o no, però com que la meva família la meva família de pare viu a Barna i la meva família de mare també. Sí. Llavors fèiem com una rutinya, saps? El dia de Reis, Vale. per les cases, per casa de l'àvia materna i casa de l'àvia paterna, saps? Vam anar a una i després l'altra. I per la tarda vam anar a casa de la mare del meu pare. I hi havia també els cosins del meu pare, i no sé, molta penya. Total, que estava jo jugant amb el regal de Nadal d'un cosí segon meu. I el vaig trencar. No sé què polles era. Quan ets petit és molt típic aquesta d'obrir un regal amb molta emoció i l'acabes... No, estava jugant, tal, no sé què, el xaval ja havia obert el regal, ell havia acabat de jugar, i em vaig ficar a jugar jo i el vaig trencar. I bronze heavy, eh? I em va venir el pare del meu cosí segon, que no era ni de la família, saps? O sigui, no era el cosí del meu pare, era el marit. casat. Sí, que no era de sang. Ah, vale. Exacte. No era de sang, no era de sang. No era de I et sang. va aviar tot. I se'm va quedar així i em diu... Jo, 7 anys, familiar, saps? Em diu, tu xaval, ets tonto o què? Molt brusc. La meva mare quasi li fot una bufetada, Sí? però heavy, Home, Clar, jo en aquell moment vaig pensar, el tio aquest que m'està dient, si estava jugant tan tranquil. Pues, des d'aquell moment fins ara, cada puta vegada que el veig, em venen ganes de rebentar-li el cap. El segueixo veient a vegades i quan el veig, li dono la mà, com Xavi Batsum, saps? Li dono la mà fort. Saps? Així fort, mirant-lo Com a de la cara. Carding, Traumes de la Perquè a més és infància. molt baixet. I jo pensant, quan tenia 7 anys sí, però ara no em diràs tonto. Ara no. Perquè et mato. Si vull, amb aquestes mans et mato. Uah, molt trauma de la infància, Sí, no, és un Sí, tio que li tio. tinc molt fàstic. És heavy que per un comentari l'has arrossegat. Bueno, sí, és I la molt teva maco. mare pot parlar amb ell Sí, o... sí, però joder. Situació tensa. Sí, però el saluda, jiji, jaja, i quan es gira, Pum. em diu, aquest és un gilipolles. I si veu això, què passa? Aquest tio no veurà ni fles. Però la Si teva s'ho mare... veurà, no diré el seu nom. Ell ho sabrà, bro, veig tonto de petit. Ja. No es deuen recordar. Bro. Tot això fa el tu i jo, i tu has fet Sí, història. però si no podem passar al següent tema i No li anem... agrada gens aquest tema. No, i anem a piquete. Anem a pitete. Anem a piquete. Sí, passem. Anem a Un piquete. fil Anem a pitete. Roll de Una miqueta dice. Sí, va, jo tinc... Sí, He número mirat altres sortit temes abans. i tinc més. A l'1. L'1. He tocat l'1. Això em recorda el Tatan, tio. 3. El 3. Vale, anem a parlar una mica de tradicions nadalenques que tingueu a casa. Saps? Cada família té una mica la seva rutina, el seu tal, saps? Jo per exemple, doncs, el 24 sempre és tradició que sopo amb la meva família, tipus pare, mare i germana, saps? I sopem els 4. I ens donem els regals dels 4, saps? El 25... El 24 de la nit us doneu els El regals. 24 de la nit ens donem els regals. Sí, també. Curiós. Sí, sí. Abans ho fèiem lo típic de despertar-se al matí i tal, però ara ja fem el 24 i tal. Vale. I el 25 és en família de mare i el 26 és en família de pare. Molt O bé. sigui, el Sant Esteve. Per exemple, és una altra... No sé, el meu Nadal Està bé. és una mica Ben així. organitzat. Jo aquest any he canviat una mica perquè jo fins ara tota la meva vida
el dia 24, el sopar, l'he fet al mateix restaurant, a la mateixa sala del restaurant, Xaval. i tot. No de restaurant? Sí, sempre. Jo ho he I a fet més, un parell tota la de família, cops, això. vosaltres sabeu que som rotllo 20 llars, o 30, inclús algun any hem sigut 30. I la família de la meva mare. I aquest any, tio, rebentem la tradició. Sí? Portem 2 anys. Estàs molt trist. Ojo que traia, Sí, m'ha fet molta gràcia l'emoció amb el que La vas dir. tristor, ho ha dit amb molta A mi tristor. em fa mal, tio. Me mare em diu, no, però el canvi va para mejor. I jo com un empatit dient, no vull el canvi. O sigui, no vull el canvi. A mi m'agrada no estar. Em treu una puta merda. Però i ara què feu? Saps la masia al costat del munt? Com? Al? La masia del costat del munt. Ah, entès, anem al munt. I dic, com? És que més no puc No he pronunciat molt bé, no he pronunciat No molt ho bé. deia. Sí, la masia de Camp... Can Fuster o Can Atmaller, no? No, Can Fuster. No, Can Atmaller. Can Fuster. Can Fuster. Està molt bona, Can Atmaller, ja. Amb les pizzas, Està molt bé, la Està bé. Can Fuster. I per això us he dit, el 24 sortir al món. Pues dale tu, Fernando. Perquè estava al costat. Jo, Si no sortiu, jo sortiré. jo algun cop l'havia fet Vale. també, la d'anar a dinar fora, però la tradició més marcada que tenim a casa meva és el que he dit abans de les xutxes pel 25. O sigui, com que fem regals a Reis, 25 pel matí, despertes, fem xutxes per la taula. I una altra tradició és que el 26 a Sant Esteve sempre ho fem amb la família, des que jo recordo, de què rius? Del meu pare, perquè dinem canelons fets per la meva iaia. Ah, sí, jo sempre Canelons, també. Canelons quantitats industrials de canelons, eh? O sigui, Sí. Sembla que vagi a comprar el macro a la meva iaia i compri canelons fets, perquè Sempre ho dius, que et fots molts. safates de canelons La meva àvia igual feia el Jo em mateix. rebento 13 canelons per dinar. És Samat. molt. I un 5, un 6, un 5, un 6, i no sé com, Sempre sobra. sobra. però t'acabes emportant una safata sencera. Sempre. Sembla que estigui, mentre tots estem dinant, fent més canelons, saps? Hòstia, s'han acabat els canelons, faig més, saps? Jo Sant Esteve igual, Jo Sant Esteve, la meva àvia feia com 3 plates de canelons i allà, vinga, a Jo menjar Sant Esteve canelons. també sota canelons, tio. Sempre, bueno, és que és tradició. Pues jo amb la meva família faig 25 al matí obrim regals, no 24. Fem una cosa molt ànties, que és, perquè ho fem des de petits i ara ja ho fem per inèrcia, però jo fa uns anys ja que tinc una miqueta de vergüenza ajena de fer-ho, i ho diria a YouTube, i me la pela. I és posar-nos en ordre d'edat, en fileta, anant tots juntets, cap al menjador a obrir els regals, ens posem en fila. Per ordre. És una cosa molt ànties, i ho fem. Us fiqueu... En fila, si no ens fiquem en fila no sortim. No, el meu pare al fons a tot, Si vols dir Papà Noel... nani, Guille, nani, jo, Guille, mare, pare. Ah, Sa que mare. això amb la teva família, els teus pares i ja està. Sí, Jo pensaria el típic amb molta No, home, no, família, 30 persones amb en la fila, iaia, la tal. família, saps? No, Està bé. No. Hòstia. No, però no ha dit per fer una foto, Ha dit Per anar. Per anar al De menjador. les habitacions. Ja, però al jo menjador. em refereixo que si sou molts, fas això i també fas una foto i te va bé el reunió No, familiar. és ànties i ja Et diré que he vist des de fora Ànties, però És al entranyable. moment és entranyable, tio. Perquè és el moment d'unir família, Sí. de tradició familiar. A mi m'agrada. Sí, és una tradició i per Des de... això... per això A mi ho he tret, m'agrada, però, perquè bueno, fa com família, saps? De petit em feia més il·lusió. Però és la vostra tradició, a mi m'agrada. Està bé. I 26 canelons i ja està. Bueno, el que fem és que el 25... Copeta a la taula. El 25 cada any anem a casa d'una família diferent. Llavors anem alternant. Sí, jo Sí, també això era ho bastant de passava variar a de cases, Quan teniu dues famílies grans amb rifle al dinar i tal, que partiu, no, una mica? Bueno, el Ferri té la tradició de que sempre fa una cosa amb uns i una amb altres, I però sempre és el mateix amb Jo una família. Jo el 25 sempre ho feia a casa del meu avi, però ja no està, i a la meva àvia li va com fer pena fer-ho allà, perquè era com el típic que el meu Sí. avi cuinava i tal, i llavors ho fem a casa meva, cuina la meva mare. a casa teva a Sango. T'estàs rient de que a la meva àvia li fa pena que no estigui el meu avi? No és d'això, tio. Hòstia puta pena, tio. A Sango, ho feu? Sí, de casa. Jo el 26 sempre el fèiem a casa de la meva àvia allà a... Ara s'està aguantant el riure, Sí, perquè terrible. segurament no estava rient d'allò.
Però pots dir llavors que t'està... Justifica't una mica, tens, però... Després ho parlem, tio. Segueix. Bueno, jo el 26 sempre el feia a casa de l'àvia també, i si no la meva tieta que viu a sobre, i el 25 sí que anàvem canviant. Però aquest any, clar, ma germana marxa demà, que avui encara no és Nadal, ho gravem abans, i els meus pares marxen el 25, llavors el 26 no hi ha, i ho fem tots junts el 25. I ho celebrem tot el 25 Solo en casa, i fora. Sí, aquest Matar i Rutlin. Nadal solo en casa. Vols que et porti uns canelons el 26? No, jo li he dit a ma mare que em prepari Tio, unes safates de canelons. si el I a més 20 l'any passat es va fer de foie i ceps. això... Increïbles. Increïbles. Coi, si el 26 no estàs sol, vine a casa meva, que acullo també el Merkins. Que el Merkins dels seus pares s'han pillat a l'Oporto. Graveu un de Garage amb els seus pares i amb els veïns. Vaya la vida. Pues ojo, ja et diré alguna cosa. Tiro últim d'Ice. Sí. Last Dice. Last Dice. Em foto un copet al Jo mig. ve el cafè. Número 5. Vale, és l'últim Villancicos? que farem, sí. Sou de, quan esteu allà àmbit familiar i tal, ficar villancicos i cantar villancicos amb la família i tal? Perquè era molt heavy. Tu sí? Tu també? Jo no. Vaig dir que també. Jo hi ha música de fons, però villancicos, allò, ficar-me amb la família a cantar villancicos, no. Jo he fet karaoke inclús un dia, però no havia. Sí. Però jo tinc la tradició amb la meva família per part de mare, que el 25 a la tarda anem a berenar i tal. Bueno, després del dinar, crec. Ah, no, el 24, perdó, el 24 molts cops anàvem. El 24 és el dia del tio, no? Sí. Vale, doncs aquell dia cantàvem Fèieu tio, això. per cert, incís? Sí. Sí. Jo sí, De petit allà, feia tio. a la Ara ja no, xavarria. ara ja no, per això. Ara ja no. Pues cantàvem villancicos, bro, però m'àvia es currava uns papers, que aquells papers són legendaris, que tenen 100 anys, on tot de villancicos, i cantàvem tots junts villancicos. Hòstia. Sí. De fet, ho fèiem cada any, i hi ha un villancico, que no me'n recordo com es diu, crec que es diu el Rabadà. Ojo. Sí. Vale. No me'l sé, però sí sé. Que hi ha un... A cada... Com? Ramadán, hermano. Tio, què li fas? A cada pàrraf... No ho he entès. Ha imitat a una persona parlant castellà. Estem foradíssims, Déu-n'hi-do. tio. Ja. El podcast d'avui té tela, Sí. A cada pàrraf hi ha algú que ha de dir una jo què sé, molt anties, vull esmorzar o polles així. Ah, sí, la mítica, Saps? sí. Vale, pues és el moment més incòmode de tot l'any. Perquè tu estàs allà i et diu la... Sí, aquest. La teva àvia et diu, et toca a tu dir la frase, i tu sí. Saps? Hòstia. Tot l'any esperant aquell moment i fas... Feu coses una mica estranyes, Fet caldo. Perquè... Jo no feia... Vine tal, és terrible, Sí, que quan et toca és és molt terrible. antes. El trenecito navideño... El Nadal a casa dels Fosalva és curiós. Ah, ara tinc ganes de venir el 26. Clar. Tenim cosetes. Però Però vull el sortir- 26 dinarem canelons i ja està, tampoc no farem això. Doncs jo si no surto per ordre... No Si no anem a la cuina per ordre, Si no sudes. surto per ordre, no vull venir. Nosaltres no fèiem villancicos, però fèiem una cosa quan érem molt petits, i és que ens havíem de preparar la nit del 24. El 24 sempre l'hem fet, o sigui, la nit Nochebuena a casa de la meva tieta. I la meva tieta i el meu tiet tenen dos filles, que una és de la meva edat i l'altra és de l'edat del meu germà. Jo no sé com que era, saps? Què rius? De què s'està rient? És que anem a un TDA avui boig. O sigui, algú està explicant alguna cosa i ens posem a riure. De què s'està rient? Ullets de Ferri de... A més, m'ha mirat esperant que jo fes Sí, el sí, que havia no. de fer. Ja sí, ja. Sí. Gilipolles. Mirada a Bart Simpson. Mirada a Bart Simpson buscant complicitat. Deixeu explicar el Ferran, sisplau. Total, que els quatre cosins teníem la mateixa edat, sí? I fèiem sempre el mateix. Doncs ens havíem de preparar un poema Uf, vaya pal. i de petits, quan Vaya s'acabava el sopar, havíem de recitar el poema. Vaya pal. Molt pal. Jo va haver-hi un any que jo de petit era molt... No em prenia les pastilles del TD encara. Ara sí. No. Estava flipant, com no sabia això. El tio és increïble. I era molt mogut, tal, no sé què, i va haver-hi un any que, i a més està gravat en vídeo, que hi ha típica càmera d'aquestes de gravar així. Tota la vida. El meu tiet, com perseguint-me per la casa seva, perquè jo m'anava com escapant d'ell per no haver de recitar el poema. I aquesta tradició es va acabar amb els meus cosins més petits, que, com tots sabeu, les noves generacions són imbècils i no volen seguir les tradicions. I ells van decidir que ells no feien Bueno, jo t'haig de dir que la meva cosina Heavy. petita... I se'ls hi va acceptar?
Com? Has insultat els teus... O sigui, faltat el teu tiet. I a 3 Va dir races. tonto. Què estaves dient, tu? Que dic, que se'ls hi va acceptar que es pateixin la Sí, tradició. no, ja, clar. Per què? Perquè els nens no volen. Jo, Clar, la no meva... et toca la no polla. et pots obligar a fer alguna cosa, xaval. No, perquè no... Perquè... Això toca la polla, no? Callar i obedecer. Sí, sí. obedecer. Jo, Mira. amb la família, o sigui, un moment crític de Nadal, era amb la meva anterior parella, la seva família era molt de cantar villancicos, molt. Vale. I jo no me'l sé, saps? I anava allà i m'obligaven a cantar. I, bueno, terrible, una vergonya. Jo, amb 22 anys allà, plantat, saps? Amb una família de sogres, tal, dient-me, vinga, ara canta tu este. Hòstia, no, sisplau. Sí, un cop em van fer ficar sobre una taula a cantar. Sí, home. Terrible. Sobre De la benvinguda. terrible. Em van fer la del rookie. Va fer la del rookie. Que les rookie la feien sempre, que hi havia pues, el nòvio d'una cosina, tal, no sé què, pues, la típica. havia de pujar a cantar. I jo allà. T'he de dir que terrible. aquestes coses des de fora es veuen... No sé la del portal de Belén. És així, Des de fora es veuen així, però des de dins és maco. Perquè que com clar- ho fas des de que tens Sí, 4, 5, no, 10 anys... sí, m'ho vaig passar molt bé aquella nit, vaig pillar una turca maca, però no jo no canto villancicos, Ja, ja. llavors no me'l sé. Sou de tajar-la? Ara ja sí, No, joder. ara sí. Ara Jo ja no, sí, jo ara jo ja no. sí. Depèn. Jo l'últim sopar navideñ... Jo no acostumo a beure alcohol amb la meva família. Em fa pal. Ja. Però l'últim Nadal vaig començar amb el vinito i, hòstia, vaig arribar amb Oh, unes calors... Jo el puntillo, el puntillo. Sí, de fer, uf. Fes la prèvia. La Vaig prèvia... a Jo treure mai, seis, tio, no sí. sé. Jo el puntillo, ara ja sí, potser l'últim Nadal o així, però abans no, saps? Jo m'espero venir amb vosaltres a l'Alien i... És Ja. que, No? tu recordes això? Ho estàvem parlant abans, tio. Fer sopar a Nadal Se surt per Nadal? i sortir El després, 24, Sí. el 25. Has vist? El 24 surt i el 25 s'està de ressaca. Tio. Te'n vas aixecar els... Potser sí, eh? Ja, és Vas que ara obrir no ho regals recordo del jo. caldo. Sí, sí. Jo l'any passat el potser 24 sortim, tio. Sí, no, aquest 24 sí. Vale. M'ho compres tu? Sí. De luts. Ja dic. 24 Estic molt feliç. Veure si també. Pues igual, quin dia. Ja. No sé, És dissabte. Sí. Perquè el dia següent és festa, llavors és dissabte. correcte. Bueno, pues acabem la tertúlia i acabem aquest especial Navidad, amb aquest 7è episodi de The Garage. Això m'ha agradat. Ens veiem pel següent, que serà l'especial fin de año. Podríem fer alguna coseta especial d'algun... Home, algo especial farem. Algun cubatilla, Segur, si no sí, torno. sí. Està parlat, està O parlat. 2 o 3, tu, que no passa res. Sí, sí. Contra Coca-Cola. És cap d'any. Coca-Cola, només Coca-Cola. Veurem, Qui no es desmadra per cap d'any? tothom. Llavors, moltes gràcies per veure'ns aquest especial Navidad i ens veiem per cap d'any.